Límpiense la boca antes de hablar de Cataluña, por favor. ¿Pero qué se han creído ustedes? Ningún delincuente representa a Cataluña, señor Aragonés, y en cualquier caso representan lo que sí son ustedes. Unos ladrones orgullosos de delinquir que cuentan con el beneplácito de un gobierno de la nación ilegítimo con el que ustedes sí comparten el deseo de permanecer en el poder a costa de lo que sea. La única condena es la que sufren los catalanes que no compran su discurso y son perseguidos por las jaurías separatistas violentas. La única condena es la que padecen los estudiantes sin recursos económicos, que no podrán disfrutar de las mismas oportunidades laborales que sus compatriotas. La única condena es la que han impuesto ustedes a los trabajadores, que ven cómo su inseguridad jurídica provoca la salida de empresas y la pérdida de empleo. La única condena, señor Aragonés, es la situación que atraviesan miles de familias que no reciben esas ayudas porque ustedes lo destinan a TV3, a sus embajadas y a los grandes beneficiarios del separatismo, las élites. Senyor Garriga, ha titllat de lladres el president de la Generalitat i el govern de la Generalitat de Catalunya. Li dono la possibilitat de fer una rectificació sobre aquesta afirmació falsa i infundada. Vol fer-ho? No he fet referència al president i al govern, jo he fet a la històrica actitud malversadora dels fons públics del govern de la Generalitat. Perdoni, igualment és una afirmació que no té cap prova per fer-la amb els termes que vostè l'ha fet. Li dono la possibilitat de retirar-ho. La propera vegada que ho faci el cridaré a l'ordre. El senyor vicepresident està condemnat per malversar fons públics. Vostè mateixa... Són sentències judicials. No és una cosa que m'hagi inventat jo. Senyor Junqueras, condemnat per malversació. Senyor Garriga, li he demanat si volia retirar-ho. No ho vol retirar. La propera vegada que ho faci el cridaré a l'ordre. Té la paraula el president de la Generalitat. Mal li pesi, doncs sí, sóc el president de Catalunya i represento Catalunya, perquè així ho han decidit els ciutadans a les urnes. I en aquest país, qui representa el país, ho decideixen a les urnes i han decidit clarament quina és la composició d'aquest Parlament. Per tant, una mica de respecte a les institucions democràtiques que n'hauria de tenir, senyor Garriga.